Ser pagesa i sobretot de la comarca del Garraf crec que ha sigut el més acertat. És un enamorament total de la terra i del lloc on te vaig començar a caminar, a viure. Nosaltres som de la Sínia Sant Gervasi, de Vilanova i la Geltrú, estem prop del parc del Garraf. Jo quasi ja hi vaig néixer, amb els espigalls del Garraf. Ja hi eren. Quan vam veure que semblava que es perdia una mica, doncs vam dir no. Vull dir, jo i més pagesos com ara jo, que vam tindre la mateixa ideologia de preservar els típics espigalls del Garraf. I la il·lusió de la terra no l'he perdut, ni crec que la perdi mai. Això és una gran satisfacció d'haver fet un producte bo, d'haver-lo portat al mercat, d'haver fet una gran clientela i de sentir-me molt feliç.